Vosaltres sou malvats, de debò? Home, doncs... No. Heu atrapat algú com ara... No ho sé, un superheroi de debò? No. Almenys us heu disfressat? No, no. Bé, doncs, ja veig que us hauré d'ensenyar com ser malvats. Escolteu-me bé. La primera lliçó per la gent enredar. Sé que la història es passarà. Si del món voleu ser els millors malvats, a cap superheroi heu de deixar escapar. Seguiu-me a mi amb precaució, en compte no fer un cap soroll. No, no toquis això! Si som els millors! Si som els millors! Si som els millors! Mireu aquesta xarxa que ara he trobat. Quan digui ja, l'haureu de llançar. Ja! Llanceu-li a ell, no a mi! Ah, provem una altra cosa. Apreneu-ne, mireu, perquè això va així. Lliscarà i relliscarà els plantes pel camí. Però què feu? Som els millors! Hey, hey!